Obre les finestres de bat a bat i deixa entrar el sol. El Sol, el magazín de la ràdio. De dilluns a divendres a les 9 del matí. Catalunya aixeca el taló. Avui és el dia del piano. O sigui, del piano? Sí, piano. Clar. I ara et faré una corranda, aviam si la gent ho capta. El millor que hi ha és el sol. El millor que hi ha és el sol. Vosaltres teniu la ronda. Una glosa dedicaré, segur t'agradarà molt. Te la canto a tu, Xavier. Te la canto a tu, Xavier. I a tots els oients del sol. Tra-la-la-la-la-la-la-la, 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 tra-la-la-la-la-la-la-la. És clar. Dia Mundial del Piano. Està clar. Si és que no sé per què em sorprenc hores d'ara amb el que ja hem viscut junts, amb tot el que hem compartit junts, en tot aquest temps ja que portem junts, cada matí de dilluns a divendres aquí a casa vostra, a la capital del món, Ràdio Vila-sacra. No sé per què em sorprèn a mi que avui sigui el Dia Mundial del Piano. No vam dir un dia que era també el dia del pistatxo? I el dia del Puccinelli, què? Avui és el del piano. Per què no? Per què no ha d'haver-hi el dia del piano? Per què no? Clar que sí, i tant. Pobret piano, no? Pobret piano. Amb el so tan maco que fa quan fa cling, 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 Sí, no? Veus? Tan eixerit, ell, el piano, tan maco i tan eixerit que és. Com no hauria de tenir el seu dia? Clar que sí, piano. Doncs 29 de març, dia del piano. Vale, apuntem aquí un dia del piano. Doncs és el dia del piano avui dilluns, el primer dilluns d'aquesta Setmana Santa, un any després de l'inici de la pandèmia, on ja sabem, hores d'ara, no sé si us ho he dit mai, que a mi l'expressió hores d'ara m'agrada molt, tant com tocar el piano. Doncs, hores d'ara sabem que a Gibraltar ja no és obligatori portar la mascareta pel carrer. No, ja no és obligatori, no, allà no, allà sembla que estan solventant la situació de tal manera que ja pots anar pel carrer sense mascareta. Tot i que aquí, si siguent obligatori, hi ha qui va sense mascareta i no se la posa doncs perquè no li dóna la gana, i a callar que com li diguis alguna cosa potser surts escaldat. Diferents casos de fets similars han estat notícia aquest cap de setmana. Per tant, si veiem algú pel carrer sense mascareta i amb mirada desafiant, penseu en lo bonic que és saber tocar el piano. I passem lluny d'aquella persona que va tan de sobrada
I ni cas. Tenim altres coses més importants de les que preocupar-nos que un sobrat que va pel carrer sense mascareta. No, home, no, lluny. Lluny, canviem de cera i ja s'ho farà. Hem de superar junts aquesta situació i hem de fer-ho amb la gent que realment ens respecta, a tu i a mi. Amb els que compleixen el que està establert. Amb els que són honestos, amb tu i amb mi. La resta... Què us haig de dir? Que toquin el piano. Perquè les normes són per tothom, no? Però clar, els sobrats van de sobrats i clar, ells, ells són ells. Paciència, calma, tranquil·litat i Ràdio Vila-sacra si encara no t'ho has plantejat. Veuràs que el teu cos té ja un millor estat. T'has assabentat? Bon dia, família. Benvinguts al sol. Vine'm a veure, sol solet, vine'm a veure que tinc fred. Mona i xocolata. La xocolata m'agrada molt. És molt dolça. Els nens al dolç és que no es pot parar. És molt addicte a la gent. Quan comences a menjar xocolata no pares. La sensació que em provoca és felicitat. Felicitat perquè m'agrada molt. Com si tot el món sigués de xocolata. A mi especialment m'agrada molt la xocolata blanca. La xocolata negra perquè no és tan dolça com les altres. Amb llet perquè no m'agrada la negra perquè està molt forta. Que quan diuen que no mengi xocolata la menjo però d'amagat. Em fa molta il·lusió quan arriba la Mona. Ens reunim la meva família i mengem mones de xocolata. La Mona m'agrada, quan més gran millor. Perquè m'agrada que durin dies. Estic ben tipa després. I per la bona hora. Estàs en el 107 de la FM. Això és El Sol. Ja tenim aquí la primavera i arriba el moment de posar a punt terrasses i jardins. A Jardineria Martí portem més de 50 anys assessorant i oferint tot el necessari per tenir cura del teu jardí. Contem amb el més ampli assortit en fruiters, flors de temporada, arbustos, arbres, plantes aromàtiques, testos, jardineres i ara també un gran assortit amb gespa artificial. Aquest any sí, arregla el teu jardí. Us esperem de dilluns a diumenge a la carretera de Roses. Jardineria Martí, més de 50 anys cuidant dels jardins de la comarca. Telèfon 972 51 04 52. Aquí i amb tu. Doncs dilluns, ja amb canvi d'hora inclòs, des de la matinada d'ahir, on a les 2 van passar a ser les 3. I per aquest motiu, el sol avui hem de dir que el Cap de Creus ha sortit a les 7:37 i es pondrà a les 8 del vespre i 8 minutets. I ho hem de dir amb alegria perquè avui és dilluns i ens tornem a retrobar un altre dia. Qui ho diria? Doncs fixeu-vos que va ser un dia com el d'avui, quan als Estats Units, en l'any 1806, vale, ja estem situats, es va autoritzar la construcció del Great National Pike. En nom,
Tu, jo vaig a treballar, on vas a treballar? Jo vaig a treballar a construir. A construir què? El Great National Peak. Carai, tio, això ha de ser algo sèrio, Doncs sí que era sèrio, sí. Va ser la coneguda ruta Cumberland, que es va convertir en la primera autopista del món. La Great National Peak. I també va ser un dia com el d'avui, del 1956, quan Joan Carles de Borbó va matar accidentalment, diu l'efemèride, el seu germà menor, Alfons de Borbó. El va matar d'un tret al front amb un revòlver del calibre 22. El Juan Carles de Borbó tenia 18 anys i el seu germà en tenia 14. Per tant, més que un joc de nens, era un joc de... això mateix. D'ous. El 29 de març del 2006 hi va haver un eclipsi solar total que va durar un parell de minuts i va ser un dia com el d'avui. Un parell de minuts va durar l'eclipsi solar que vam tenir el 2006, un dia com el d'avui. Pues fixeu-vos que entre pitos i flautes, és a dir, mig quilo de pitos i un quart i 3 grams de flautes, doncs hem arribat a les 9 i 12 minutets del matí i encara tenim tantes coses per compartir que no sabria dir ara mateix què dir. Emociona't. Contempla. Plora. Diverteix-te. Transporta't. Riu. Aprèn. Viu. Regala't cultura. Doncs sí, ens regalarem una mica de cultura a aquesta hora del matí, que els regals, si és dilluns, fa un dia amb solet com aquest solet tan maco que entra per la finestra. Estem aquí ben juntets o replegadets casolanament. A més, vols venir aquí al meu costat. Vols seure en aquesta cadireta senzilla i senzilleta, una estoneta, i llegim ben juntets i replegadets els titulars que ens trobem en els webs. Doncs, escolta tu, ja pot ser el dia del piano. El primer titular que llegirem ens el porta el Diari de Girona, anem a llegir. Ens diu: el risc de rebrot es dispara al Ripollès. També ens diu: el diumenge de Rams inicia la resurrecció als pobles turístics. També diu que polèmica pel turisme de borratxera francès que arriba a Espanya aquesta Setmana Santa. I també diu: acord històric per acabar amb la pobresa energètica a Catalunya. El que ens diu El Punt és diferent. Diu: l'accens de nombre d'ingressos els darrers dies fa que els hospitals temin que ens trobem en l'inici de la quarta onada. També diu que el 10% de la població ja ha rebut la primera dosi de la vacuna. I també un altre titular del Punt d'avui diu que els rectors de les universitats reclamen l'amnistia pels presos polítics. Com també ens diu el Punt d'avui que aquest cap de setmana passat ha estat un nou cap de setmana carregat de festes il·legals de joves. Anem cap a l'Empordà Info a veure què llegim textualment. Figueres celebra el 14è aniversari, no, el 146 aniversari, 14è no, 146 aniversari de la mort de Pep Ventura.
També diu que el castell de Sant Ferran reobre les seves portes als visitants. I ofereix una entrevista, mira, una entrevista interessant que podeu anar a buscar a l'Empordà Info. Aneu a l'Empordà Info, empordà.info. Vale. A mitja plana hi ha una entrevista a la nostra alcaldessa, a la Maria, on, entre altres respostes a l'entrevista que li fan, diu: volem solucionar el desordre dels aparcaments de Vila-sacra. Acompanyada per Sílvia Bayona, que és la segona tinent d'alcalde, on ella, també en aquesta entrevista, ens diu: viure en un poble és un petit luxe per a tothom. Una àmplia entrevista que teniu molt interessant a l'Empordà Info sobre la nostra alcaldessa. Per cert, viure en un poble, sense cap mena de dubte, és un luxe. Viure a la capital del món, a Vila-sacra, ja és algú fora de sèrie, algú ja que va per sobre del luxe, És un privilegi. Teniu molta més informació a Google, google.com, google.es, Google sigui com sigui, que sigui per bé, que a Google segur que us ho explicaré, perquè en allà el que no trobeu a Google segurament no ho trobareu enlloc. I la manera és fàcil, només heu d'anar-hi, posar-hi el vostre desig, què voleu, per exemple, piano, poseu piano, i no vulguis saber la de pianos que et surten pel mig. Canvis, sensacions i dubtes. Hi havia un bar-cafeteria que es deia La Repanocha. El cartell era gros i vermell, des de fa molts anys, i passava badalant cap al diari. La Repanocha. No hi havia entrat mai, però em donava bon rotllo. Trobava que era la repanocha que un bar es digués La Repanocha. Diccionari de la RAE en mà vol dir ser extraordinario, por bueno, malo, absurdo o fuera de lo normal. És una paraula que serveix per tot, que tenia molta feina. Pensava que m'esperava un dia de la repanocha, que estava contenta, la vida era la repanocha. Ser extraordinario, por bueno, malo, absurdo o fuera de lo normal. Sensacions, la repanocha. Ràdio Vila-sacra. Són part de l'ADN empordanès. Tranquil·lament. Doncs sí, tranquil·lament, nosaltres, cada matí, de dilluns a divendres, tranquil·lament, casolanament, cordialment, atentament, respectuosament, amorosament, evidentment. Anem fent coses. Ara mateix, per exemple, què volem fer? Doncs volem obrir la carpeta del Ho sabies d'avui. A veure què ens diu el Ho sabies d'avui. Bé, és una notícia del 23 del 3, és a dir, de fa, sí, no farà més. Sí, 23 del 3 del 2021, sí, abans d'ahir, tirant a l'esquerra. I la va publicar al periodismo.com, la pàgina d'internet periodismo.com. El titular ens diu: torna a la presó per no pagar el taxi que el duia a casa. Anem a llegir la notícia, a veure si ens aclarim, perquè el titular, vulguis o no vulguis, és d'aquells que diu: un moment, que ara vinc, vaig un moment al lavabo. Les autoritats de l'estat de Florida, home, és que això només pot passar allà, Les autoritats de l'estat de Florida, als Estats Units, afirmen que un home va ser retornat a la presó poc després del seu alliberament per no pagar-li al taxista que el va portar a casa des de la presó. Charles Falk, de 40 anys, va demanar un taxi per tornar a casa a Melbourne, a uns 50 quilòmetres de la presó, al voltant de la 1 del migdia de dijous. I li va dir al taxista que faria servir una targeta de crèdit per pagar el passatge, però una vegada arribessin a lloc.
A l'arribar, Folk li va donar la targeta que havia estat donada de baixa feia 10 anys. El taxista va trucar a la policia i Folk va dir que no sabia que la targeta estava donada de baixa, que pensava que encara tenia diners. La policia seguidament el va portar davant del jutge, que va decretar el seu ingrés de nou a la presó, on acabava de sortir, i ara amb una fiança de $2.000. Borriquito como tú, borriquito como yo. És que no, a veure, la vida té coses que és que no sé què dir. És allò que no saps què dir. T'ho juro que no sé què dir. Que yo sé que la ràdio és imprescindible, en molts moments i per a moltes persones. La ràdio acompanya vides senceres. Històries de vida amb la companyia imprescindible de la ràdio. Si estàs avorrit de la teva llar, no canviïs de domicili. Fes reformes i serà com viure en un altre lloc. Tot per particulars i també per empreses del sector de la construcció a Fries Materials. Les reformes a la llar amb les millors marques en gres, ceràmica, sanitaris, hidromassatges, mobles de bany, mampares, griferia. Consulta també sense compromís les nostres ofertes de temporada. Fries Materials, carrer Castelló número 72, Vila-sacra. Més info al 972 67 0073 o a friesmaterials.com. Si estàs avorrit de la teva llar, no canviïs de domicili. Doncs, com ja comentàvem al principi del programa d'avui, ahir es va canviar d'hora. A les 2 de la matinada van ser les 3. De cop, sense cap mena de temps. Pam. De 2 a 3, pam. Semblava, tenia entès, havia sentit que es tenia que arribar a un acord un dia o altre sobre el tema d'això de canviar l'hora, si era el que hauria de ser, si no era el que hauria de ser, però pel que sembla sí, però encara no, i encara no és el moment i tot i això. La pandèmia i la falta de consens dels estats membres han endarrerit fins a l'any que ve la decisió sobre quin horari definitiu s'adopta. El canvi pot afectar sobretot els nens, les persones més grans i les que tenen patologies com ara insomni. La doctora Gemma Parramon, vicepresidenta de la Societat Catalana de Psiquiatria de l'Acadèmia de Ciències Mèdiques de Catalunya, ha explicat a Catalunya Informació que això s'agreuja amb les limitacions de la pandèmia. Sí, sabem que el canvi d'horari pot dificultar la conciliació de la son. Si afegim ja gairebé la meitat de la població que ja té problemes, clar, això augmentarà probablement els problemes de la son. Amb el canvi es va a 2 hores avançat respecte a l'horari solar. D'aquesta manera es guanya molta més claror a la tarda, però al matí aquestes primeres setmanes serà una mica més fosc. Vale. O sigui que al matí... Val. Doncs mira, anem a conèixer si el canvi d'hora ha afectat o no el que és l'actualitat Covid-19, si l'ha afectat, si no l'ha afectat, si com ho tenim, com no ho tindrem, anem a veure. Aquest matí Salut ha notificat 1.389 nous contagis. Torna a pujar també el nombre d'ingressos als hospitals. Augmenten de 67 els malalts de Covid a les plantes dels centres sanitaris i s'incrementen lleugerament els pacients en estat crític. Ara n'hi ha 396. També es comptabilitzen 11 defuncions més. Els principals indicadors de la pandèmia continuen la tendència a l'alça, amb un risc de rebrot enfilant-se 8 punts. Ara el tenim als 234, mentre que la velocitat de transmissió puja lleugerament fins
fins a l'1,11. La positivitat de les proves fetes creix fins al 5,42% i la incidència acumulada en relació amb la població puja a 211 contagis per cada 100.000 habitants els últims 14 dies. Respecte a la campanya de vacunació, un 10% de la població catalana ha rebut la primera dosi i el 5,3% ha rebut les dues dosis. Doncs molt bé, sabem que continua a hores d'ara la polèmica sobre el parc eòlic que es vol instal·lar aquí a l'Alt Empordà. Som Empúria Brava i Castelló, juntament amb tots Empordà, estan intentant posar ordre a un projecte que, vulguis o no vulguis, a nosaltres ens té una mica desorientats. Som Empúria Brava i Castelló està federat amb el partit Tots Empordà i conjuntament demanen la creació d'una taula de treball per debatre el futur model energètic de les comarques de l'Alt i el Baix Empordà arrel del projecte del Parc Eòlic Tramuntana que es vol instal·lar a la badia de Roses. Fa un parell de setmanes s'ha fet pública la voluntat d'una empresa de construir a 24 quilòmetres d'aquest espigó el Parc Eòlic Tramuntana. Des de Som Empúria Brava i Castelló volem agafar aquest projecte com a pretext per demanar que a través del partit que nosaltres estem federats a nivell de les dues comarques, Alt i Baix Empordà, es creï una mesa de treball i debat per parlar del futur de l'energia sostenible a les nostres comarques, és a dir, a l'Alt i al Baix Empordà. Nosaltres pensem que no podem dir no a tots els projectes eòlics que ens vinguin, ni podem dir sí de qualsevol manera. Però pensem que si no es fa res, que si no es debat d'una manera seriosa, d'aquí un temps podríem començar a patir els efectes del canvi climàtic d'una manera molt seriosa. Per tant, volem que aquest parc eòlic que ara es projecta serveixi de pretext per posar en marxa aquesta taula de treball i debat que ens serveixi per afrontar d'una manera adulta el futur de l'energia a les nostres comarques. Hi haurien d'estar representats les entitats, totes les que vulguin, ajuntaments i Consell Comarcal, tant de l'Alt com del Baix Empordà, els partits polítics, perquè n'hi ha que estan al govern i n'hi ha que no, i totes les associacions que vulguin participar, les ecologistes i totes les associacions d'empresaris del sector turístic, les que s'hi vulguin asseure, perquè pensem que cal afrontar aquest debat d'una manera seriosa i adulta. De moment, els alcaldes de Cadaqués, Castelló, Sant Pere a l'Escala, Torroella de Montgrí i Roses han signat conjuntament un manifest per demanar que s'aturi la tramitació del projecte del Parc Eòlic Tramuntana. Mira, inicialment, sí, aquest projecte té un impacte tan brutal a nivell ambiental i visual, tant pel que fa als molins, que avui poder no es veurien, però diumenge amb aquella tramuntana que feia sí que s'haguessin vist, però també la línia de molt alta tensió que ha de treure l'energia d'aquest parc. Segons ens han dit des de la subdelegació del govern a Girona, doncs la línia aquesta iria en trams soterrada i en trams no, i això ja pensem que de bones a primeres és un hàndicap. Per tant, si ha de ser que sí, hi ha d'haver unes modificacions importants. De dilluns a divendres a les 9 del matí, El Sol. Doncs bé, iniciem Setmana Santa amb certa alegria i ens caldrà saber si el temps ens acompanya la melodia. Bon dia. Bon dia. Doncs mira, de moment, ara mateix, temperatures una miqueta més baixes cap a les comarques interiors, amb un cel força serè i algun núvol baix cap a la Costa Brava i aniran arribant amb el pas de les hores bandes de núvols prims, ho faran pel sud i per ponent, però tindrem aquesta estabilitat amb sol, amb temperatures que es tornaran a enfilar com ahir o una mica més. Ahir ja vam arribar als 23-24 graus cap a ponent, aquí és on la temperatura s'enfilarà una miqueta més també de cara al migdia, amb certa facilitat a les màximes arribant als 20 graus i
les més altes tocant gairebé aquests 25 graus. Bandes de núvols prims i alguns núvols baixos o alguna boira que també pot afectar trams de la costa durant el matí i sobretot cap a l'extrem nord de l'Empordà, també entre el migdia i la tarda vespre hi pot haver algun núvol baix entre el Camp de Tarragona, Terres de l'Ebre, però aquesta estabilitat ens acompanyarà ben bé fins dijous. Estarem sota els efectes de l'anticicló i això voldrà dir bonança amb alguns núvols baixos o boires fins i tot a la costa, però moltes estones de sol i temperatures cap amunt. A partir de divendres l'anticicló retira i això ens portarà una miqueta més de moviment. De moment ara mateix a Barcelona 12 graus també a Horta de Sant Joan, a Girona 6, Lleida 5, Tarragona 11, Organyà 4 graus i Viella 6 graus. No hi és el tiqui-biqui! El tiqui-biqui no hi és. Bé, però nosaltres sí que som. I avui et volem preguntar què ens podries dir de la felicitat? Al principi del programa d'avui, o durant el programa d'avui, al llarg del programa d'avui, hem sentit uns nens que ens parlaven de la xocolata i un deia que menjar xocolata li provocava felicitat. Us recordeu? Només quan tens la tranquil·litat interior és quan tens felicitat o tampoc? Deborah Norville, periodista i empresària dels Estats Units, membre de la junta directiva de la CBS, ens diu que ella creu que només quan ets fidel a tu mateix i amb tot el que fas, ets quan realment pots sentir-te feliç. En canvi, Aristòtil, filòsof grec que va viure des del 384 al 322 abans de Crist, ens diu que la felicitat és l'última finalitat de l'existència humana. Gandhi ens diu que hi ha qui enganyant-se a si mateix ja és feliç. Ah, veus? Hi ha de tot a la vinya del Senyor. Els catalans podríem ser el poble més feliç del planeta. Bé, si més no, això diu un estudi publicat a Psychiatry Research que revisa com es mesura la salut mental a diferents països. En canvi, però, segons l'índex de Nacions Unides, Espanya ocuparia el 30è lloc al rànquing de la felicitat mundial. Ei, 30è de 156 tampoc està malament, però podríem millorar. Què ens fa feliços? Què fa feliços als països que millor puntuen en felicitat? Si en algun moment podíem pensar en tot això, és ara. 107 de la FM. De tota la vida? Us quedeu, oi? Tranquil·lament. Si us sentiu feliços, felices, o no, o voleu consells, o teniu consells per ser més feliços, o us sembla bo o dolent això de ser 30è de 156, per què no ens ho expliqueu a xarxes socials? Estem a Després del Col·lapse, en @L, @Després Col·lapse, a Twitter, Instagram, Facebook i de més xarxes. Jordi Vila, Jordi, com estàs? Doncs felicíssim de fer aquest programa. Sí. Haurem d'equilibrar. Jo llavors seré el que estarà pagat avui, seré el seriós i l'escèptic. I també tenim amb nosaltres la Sara Miñarro. Ella és investigadora de l'Institut de Ciències i Tècniques Ambientals de la Universitat Autònoma de Barcelona i autora d'un paper, d'un estudi científic del que en parlarem avui. Sara, com estàs? Molt feliç, gràcies. Molt bé, doncs com que estem tots molt feliços i volem parlar d'aquest rànquing i de què fa i què no fa felices a les persones, què us sembla si arrenquem amb el primer dels reportatges que ha fet el Jordi? I va així. Sabeu que cada any Nacions Unides fa públic el World Happiness Report, que és l'índex de la felicitat global a tot el món. Aquest mesura com de feliços, o això diuen, se senten els ciutadans i ciutadanes de 156 països del planeta. Ara fa uns 3 anys que l'informe conclou que Finlàndia, allà dalt, és el país més feliç.
nosaltres, i el Jordi en particular, s'ha posat en contacte amb una de les institucions que elaboren aquest informe perquè ens expliquin com nassos s'ho fan. Doncs sí, i ho hem fet amb The Heart Institute de la Universitat de Colúmbia dels Estats Units. Molt amablement ens han dit que ja no ens podien atendre perquè estan molt enfeinats, a punt de publicar el nou The World Happiness Report 2021, que es farà públic coincidint amb el Dia Internacional de la Felicitat. Això no ens va posar molt feliços, però nosaltres vam continuar, i per això vam decidir posar-nos en contacte amb la comunitat finlandesa a casa nostra perquè ens expliquessin el secret de la seva felicitat. Vam trucar a l'ambaixada de Finlàndia, que ens va donar 4 dades. A Espanya viuen entre 35.000 i 40.000 finlandesos, la majoria de la Costa del Sol, i 3.500 a les Canàries, que segurament són molt feliços. I a Catalunya, segons l'Escola Finlandesa de Barcelona, ens trobem només un miler de persones d'aquest país nòrdic, aproximadament. Aquí tenim pocs finlandesos i finlandeses, però nosaltres hem parlat amb 2 d'elles i la veritat, hem après moltíssim. No lapsista tietenkin, miehistä. Puhutaanko? Joku saattaa ymmärtää. Mennään kohta laittamaan. Eva, ¿qué tal? Muy bien, gracias. ¿Te sientes feliz? Sí, yo diría que sí. ¿Sí? Sí. ¿Cómo me definirías esta sensación de felicidad? De felicidad. Pues para mí la felicidad es vivir en el momento, estar presente en el momento y aceptar, tener una tranquilidad. Sois finlandesas y desde hace 3 años vuestro país es considerado por Naciones Unidas el país más feliz del mundo, según The World Happiness Report. ¿Pensáis que exagera este informe o no? Pues en mi opinión sí, que me ha sorprendido un poquito. En Cataluña, en Barcelona, a mí me ha parecido muchas veces que la gente no tiene mucho tiempo como para concentrar y buscar la felicidad, buscar, digamos, el aburrimiento a veces como para llegar a sentir quién soy yo, qué me gusta hacer. Me gustaría que me explicarais, ¿no?, sobre el estilo de vida de vuestro país, ¿no?, de Finlandia, para entender, ¿no?, por qué está considerado el país más feliz del mundo en este momento. Sabemos que en Finlandia tenéis uno de los sistemas educativos más brillantes y más reconocidos en el mundo, uno de los países con menos policía por habitante y el país europeo con más bosques. Pero, ¿cómo es la vida en vuestro país? ¡Guau! ¡Qué pregunta más grande! Mira, sí, a mí me resulta, tal como decís, ¿no?, la naturaleza, el aire puro, agua limpia. ¿Se va con más o menos prisa que aquí? Tienes Helsinki y el resto de Finlandia, entonces en Helsinki es, bueno, como aquí, pero yo diría que en el resto del país yo diría 100% seguro menos prisa. Somos unos estresados aquí, vaya. Eva, ¿a qué hora os levantáis? ¿A qué hora entráis al trabajo? ¿A qué hora salís en Finlandia? Claro, la jornada laboral es diferente en Finlandia, que la gente suele acabar el trabajo a las 4. Entonces, desde las 4 tienes toda la tarde para hacer cosas que te gustan. Entonces, ¿Y a qué hora os levantáis? Nos levantamos a las 7, para trabajar a las 8. Se cena a las 5, a las 6. Viatgem ara a la Universitat Aalto de Finlàndia per parlar amb Frank Martela, doctor en Filosofia i Ciències Socials. És un dels investigadors més reputats d'aquest país nòrdic en matèria de felicitat. Per Martela, un dels factors que fa que Finlàndia sigui considerat el país més feliç del món és un atur baix i un sistema de protecció social molt fort. A Finlàndia, l'efecte de la Covid-19 ha estat un dels més baixos d'Europa. Una de les claus de la felicitat a Finlàndia és que la gent confia en el govern. La clau és que hi ha seguretat per les coses més bàsiques de la vida. No importa el que passi, perquè el govern cuidarà de la gent de Finlàndia en el cas que tinguin problemes econòmics. Hi ha altres factors com la connexió amb la natura. Els infants poden tenir accés a jugar a molts espais verds i això té un impacte positiu per la gent de Finlàndia. Els finlandesos i finlandeses accepten que les dificultats formen part de la vida. Si me decís que me vaya a Finlandia, ¿cómo es que vosotras habéis venido aquí a Barcelona? Yo vine hace 10 años a hacer un intercambio de estudios
el año de Erasmus y me enamoré de la ciudad y quería quedarme aquí. La gente, es más sociable, más abierta. ¿Se vive más en la calle aquí que en Finlandia? Sí, mucho más aquí. Allí no existe la vida así, en este sentido. ¿Qué es lo que más echáis de menos de Finlandia? Si tengo que decir algo que extraño, de verdad, es sauna, obviamente. La sauna. ¿Y tú, Eva? Sí, yo también lo extraño mucho. ¿Por qué? La sauna, la naturaleza, la sauna es que es un sitio donde puedes relajarte. Mis padres se van cada noche, casi cada noche, es que es muy típico ahí. A la sauna. ¿Y se comparten pareja o con amigos o con amigas? Sí, es que todas las casas tienen sus propias saunas, entonces en familia. ¿A cada casa tiene su propia sauna? Sí. Aunque sea un apartamento, sí. Sí, aunque sea un apartamento, en los apartamentos también. Es decir, que para ser más feliz aquí me tendría que poner una sauna en mi casa. Sí. Pero ¿sabes qué pasa? Entre semana vas con familia y fin de semana con amigos y haces horas, es como una ceremonia, ¿no? ¿Cómo se diría que seas feliz en finlandés? Olka onnellisia. Pues eso. Bueno, Jordi, ara estic meravellat de que no estiguis participant en aquest programa en un dúplex des de Helsinki després de sentir aquest reportatge. Hi ha una cosa que contrasta fortament... Ara no vull baixar-vos el to, però tu estaves feliç i jo faig l'altra banda avui. Hi ha una cosa que em crida molt l'atenció, ho deia a l'entrada, no? Que, per exemple, hi ha un estudi recent on trobava que les persones, de fet, que viuen al sud d'Europa i esmentaven Catalunya particularment, tenien un benestar mental superior més gran als que vivien al nord, també indicant Finlàndia, no? Clar, què separava aquests dos estudis? Doncs el primer és del World Happiness Report, però aquest darrer, el que troba que al sud d'Europa sembla que les coses estan millor, parla del benestar mental, de com la gent se sent, si està més feliç o no. I aprofitant que tenim a la Sara Miñarro aquí, m'agradaria preguntar-li per un estudi que vareu fer recentment i que també trobava coses que contrasten d'alguna manera amb aquesta superfelicitat nòrdica i finlandesa, no? Sara, què vau trobar vosaltres? Bueno, el nostre estudi el que va fer va ser mirar mesurar els nivells de felicitat a països molt pobres on no es fa servir gaire els diners. I vam fer una mena de gradient i el que vam trobar, de fet, va ser que els països menys monetitzats, és a dir, menys depenent dels diners, eren igual de feliços que els països escandinaus, que són els més feliços. I quan dius que no fan servir els diners, vull dir, s'ha de viure, no? Vols dir economies on s'intercanvien coses o són economies més de subsistència? Vull dir, quin pot ser el rol dels calés, dels diners? Sí, són països on no hi ha hagut una onada de la industrialització i, per tant, encara viuen una economia de subsistència. És a dir, que en comptes d'anar al súper a comprar el sopar, doncs se'n van a pescar amb la seva canoa, pesquen 4 peixos i fan el sopar amb la seva família, o es van al seu hort que tenen i cuinen. Llavors, no necessiten els diners per tenir les cobertes les necessitats bàsiques. I jo el que em pregunto és de què són símptoma els diners? Quines diferències hi ha entre aquestes cultures? Vull dir, no és el fet que si li dones un maletí amb $2 milions a aquest pescador passi a ser infeliç. Hi ha quelcom a la societat, als seus valors, a com desenvolupa la seva vida, que el fa més o menys feliç, no? Per exemple, com mesuràveu vosaltres aquesta felicitat? Què els hi preguntàveu? Sí, doncs per mesurar la felicitat ho vam fer amb 3 mesures diferents per tenir com més robustesa a l'estudi, no? Llavors, primer vam fer servir la mesura més estàndard del món, que és la de l'avaluació de la teva vida, que li preguntes a la gent, en una escala de l'1 al 10, com de satisfet estàs a la teva vida. A la teva vida? Sí, amb la teva vida. Llavors, Jordi? 9 sobre 10. 9 sobre 10. Ara mateix. En global potser una mica menys, però avui precisament estic alt, Sí. Vale. Aquesta és la meva mesura. Sí. D'acord. Llavors, tenim el Jordi a 9 de 10. Què més li preguntaríem? Després li preguntaria la segona mesura, que és sobre el dia d'ahir. I aquesta és una mica més complexa. Llavors li faria una sèrie de preguntes
per exemple, en el dia d'ahir, si te'n recordes de tot el dia, vas estar feliç durant el dia d'ahir? Bueno, vaig tenir moments de tot. Vaig tenir alguns moments... Sí o no? En general, un 60%. Sí, més tirant així que no. Vinga. Llavors, després et preguntaria, durant el dia d'ahir vas estar preocupat? En algun moment. Qui té fills no pot no preocupar-se en algun moment del dia. Sí, és veritat. En algun moment sí. També sóc una persona que potser es preocupa més del que caldria, Però... Rumia. Sí. Vale. Llavors et faria 3 preguntes d'emocions positives i 3 preguntes d'emocions negatives i llavors faria la mitja. I això és la segona mesura, no? Que es diu affect balance, com l'equilibri de les emocions que has sentit. I després la tercera pregunta la vam fer trucant a persones que es van oferir voluntàries durant el dia en moments aleatoris i preguntant-los com se senten ara mateix. I llavors també vam fer un balanç de positiu o negatiu. Com és això diferent de, per exemple, el World Happiness Report aquest? O és bàsicament el mateix tipus de consulta? Sí, ens vam basar molt en el World Happiness Report per poder comparar-ho. El que passa és que ells fan servir una pregunta una miqueta diferent d'avaluació de la vida i el que publiquen en aquests rànquings que has mencionat abans són els de l'avaluació amb la vida. Però ells també mesuren, si llegeixes tot l'informe, també mesuren les coses de l'affect, o sigui, de les emocions momentànies. Tu com explicaries que Espanya estigués al 30è de 156 i Finlàndia al primer? Bueno, hi ha diverses coses aquí. El que nosaltres vam trobar en el nostre estudi és que en els primers estadis de la monetització els països es tornen més infeliços. I després el que els altres estudis han trobat és que els països que són més pobres però monetitzats són menys feliços i va augmentant a mesura que es monetitzen, no? O sigui, que es monetitzen, no, que són més rics. Llavors, una cosa molt interessant que han dit les noies finlandeses i que està molt en acord amb el que vam trobar nosaltres els hi vam preguntar on vam treballar què és el que els fa més feliços. I a les Illes Salomón, que són els més feliços del nostre estudi, deien coses com la meva vida o coses molt senzilles com passejar pel bosc o cantar, coses així molt que no tenen res a veure amb els béns materials, no? I m'ha sobtat que la noia finlandesa també ho deia, que passejar per la natura i fer coses així, tenir temps per tu i per simplement ser feliç. Encaixa molt amb allò de la felicitat no és tenir tot allò que vols, sinó voler tot allò que tens, no? I si ho simplifiques. Anem a fer una cosa, anem a parlar de tot això amb l'Aniol Esteban. Ell és biòleg marí i economista medioambiental. Durant 10 anys va ser el director de programes de la New Economics Foundation. Es connecta amb nosaltres per telèfon ara mateix. Doctor Esteban, què tal? Molt bé, molt content de participar d'aquesta conversa sobre la felicitat. Que bé. Escolti, la primera pregunta, per què es crea, amb quin motiu, quin objectiu la New Economics Foundation? Bé, l'objectiu del think tank New Economics Foundation no era altre que intentar canviar la forma amb la que fem economia. Una economia que no té en compte a la gent i al planeta i construir una economia que tingui en compte la gent i el planeta, que era una mica el nostre eslògan. Vull dir, economics as if people and the planet mattered. Fent economia com si la gent i el planeta importessin. I no sé si com a eina creen l'índex de felicitat del planeta. És així? És instrumental per avançar aquest pensament? Sí, una de les... va ser molt inspirador treballar a la New Economics Foundation. És una organització una mica peculiar, perquè és una organització que llença idees revolucionàries que molts cops estan per davant del debat públic, no? I llavors això fa que la gent et vegi com uns... estan bojos, aquests gals, no? Com per exemple? Com per exemple, dir l'any 2000 o a finals dels 90 que s'ha de mesurar la felicitat i no pas el producte interior brut, a més del producte interior brut. O com, per exemple, dir que hem d'anar cap a una setmana de menys dies de treball, o com, per exemple, parlar de les ciutats clòniques, no? I de la pèrdua de la riquesa del comerç local que fa que els carrers principals i majors de cada ciutat cada vegada s'assemblin més, no? I això són conceptes
vam començar a crear i el del Happy Planet Index, l'índex de la felicitat del planeta, el va generar el nostre company Nick Marks, que és un psicòleg i estadista, i va crear un índex que jo crec que és molt, molt, molt bo i per explicar quin és el problema i quina ha de ser la solució. Quins són els reptes principals que enfronteu o que enfronta una organització com la New Economics Foundation o l'índex de la felicitat planetària? Perquè d'alguna manera crec que tots intuïtivament ho podem comprendre, inclús compartir, no? La idea de estar feliç, al cap i a la fi, és més important que el que tinc a la compta bancària. Però després, socialment, i és un tema que surt i sortirà al llarg del programa diversos cops, al cap i a la fi hi ha una part d'aquesta felicitat, no?, que és determinada socialment, i si a la societat que jo estic el que mana és que tinc al banc o quin cotxe condueixo o etcètera, això d'alguna manera també em determina, no? Com podem fer per difondre aquestes idees més o que siguin més efectives, inclús arribant un dia d'aquests, qui sap, a aconseguir-les, no sé si legislar o com a mínim afegir, no? Allò que deies tu al principi, no només mesurar el PIB, sinó també altres índexs com a mostra de salut social. Sí, aquí hi ha moltes dimensions. La primera és que ara mateix les nostres economies s'enfoquen en generar una riquesa que està mal repartida i en promocionar el consum materialístic de les coses. Una economia que utilitza el recurs humà i el recurs natural per transformar riquesa. I el que hem de fer és usar l'economia com a mediador entre els recursos naturals i la felicitat de la gent. O sigui, hem de tenir una economia, un sistema econòmic i un sistema de funcionar que se centri en generar benestar i felicitat. Després, si creixem o no creixem, si consumim o no consumim d'una manera o una altra, això és tangencial. Però l'objectiu hauria de ser generar felicitat, amb la qual cosa això és un canvi de paradigma molt gran. Però a la pràctica, què passa? Que nosaltres com a persones tenim una sèrie de valors intrínsecs, més de compartir, més de ser generosos, més de fer el bé, i valors extrínsecs, més materialístics, més d'egoisme, no? Això coexisteix dins de la identitat de totes les persones. I ara mateix vivim en un món que apel·la constantment cap als valors més d'egoisme i de competició en lloc del de cooperar i ajudar. I per últim, l'últim repte que tenim, que és el que nosaltres treballem més, com a mínim ara des del meu nou rol com a director de la Fundació Marillas, que treballa per la conservació del mar Balear, però que no deixa d'estar ubicada dins del sistema econòmic on treballem, i és el que crec que és molt important, és el de com visibilitzem els beneficis i els serveis que obtenim del nostre món natural i com aquests serveis contribueixen al nostre benestar i contribueixen a fer funcionar l'economia. Fins que no fem visible tot això, és molt difícil avançar. Clar, estem en una situació bastant paradoxal, És alhora, no?, aquestes dues entitats incommensurables, no? D'una manera estem economitzant la biodiversitat, els recursos econòmics que en dona la natura, etc., per d'alguna manera justificar-la dins el sistema que ja tenim, i de l'altra estem intentant fer més flexible o més divers, més ric el sistema de valors que ara mateix està regint, no? Una cosa que em plantejo és l'hegemonia del PIB històricament comença, no?, al segle XX d'una manera molt marcada i protagonitza la segona meitat del segle en un context de després de les guerres, etc., no?, que s'havia de reconstruir. Penses que la crisi de la Covid a nivell global ens permet una oportunitat, si ho puc posar així, tot el sofriment que hem passat, si ens dona oportunitat de tornar a plantejar els valors que tenim? És a dir, si podem desbancar el PIB com aquest valor hegemònic? Jo crec que la pandèmia i la Covid ens ha fet reflexionar. Ens ha fet reflexionar i jo crec que això podria generar una corrent que dongui més força a indicadors alternatius al PIB. El PIB és un indicador útil que volem seguir, que necessitem i que seguirem calculant, però jo sempre dic que guiar-se només pel PIB és com conduir un cotxe que només et marca la velocitat però no et diu si el motor s'està escalfant o està en una bona temperatura. Molt bona. És una cosa totalment boja conduir un cotxe que només et dona la velocitat. No? Doncs el mateix hem de fer amb les nostres economies. El PIB ja el tenim, es calcula i es mesura i sabem les seves fortaleses i les seves debilitats
i ara el que cal és que surtin nous indicadors que es prenguin seriosament en temes socials i en temes ambientals. Aniol, última pregunta que et faig i et lliberem. A nivell individual, a la New Economics Foundation s'estudiaran dos grans temes, diguem, vitals, no? Personals i socials també, però potser un és la jornada laboral i l'altre és la soledat. Què em veu esbrinar? Bé, jo crec que és molt evident i és al·lucinant que estiguem en el segle XXI i que amb tots els avenços tecnològics que hem aconseguit com a societat humana no hàgim aconseguit alliberar més temps per nosaltres. O sigui, que hem fet que amb aquest avenç tecnològic dels últims segles seguim treballant les mateixes hores per setmana que fa dècades i centenars d'anys. Com és que el número d'hores que treballava la gent al segle XVI o al segle XVII és pràcticament el mateix del que seguim treballant ara. Hem estat molt dolents transformant la innovació tecnològica en temps lliure. I el temps lliure, el poder jugar a fet i amagar amb els teus fills, el passejar pel bosc, com ara comentàveu enganxat de la conversa, el prendre't unes canyes amb els amics. Aquí és on està la felicitat, amb les relacions humanes. I és aquí, amb les relacions humanes i amb les coses poc materials. I és aquí on una situació de soledat, doncs, evidentment, crea un problema molt gran pel benestar i la felicitat. Molt bé, doncs ens quedem amb això. Moltes gràcies, Aniol Esteban. Gràcies. Fins una altra. Sabeu que resulta que a l'Àsia hi ha un país que des de fa 13 anys, mare meva, mesura la seva riquesa a través de l'índex de la felicitat interior bruta. Índex de felicitat interior bruta. De què es tracta tot això, Jordi? Doncs per explicar-ho ens hem de remuntar al 2 de juny de 1974, el dia de la coronació del quart rei de Bhutan, Jim Shingy Wangchuk. Durant el seu discurs de coronació, amb només 18 anys, ja va dir: la felicitat interior bruta és molt més important que el producte interior brut. Esclar que va trigar una mica més de temps en fer-ho realitat. Ho va fer realitat el 2007, ho va fer realitat. Molt bé. Un concepte que molt budista, aquest el de la felicitat interior bruta, que defensa doncs, un veritable desenvolupament d'una societat des d'un punt de vista material, però també espiritual. No? Per cert, que el 2007 l'economia de Bhutan, basada majoritàriament en l'agricultura, va ser la que va créixer més al món. I ara sí, sense més preàmbuls, us convidem a fer un salt en el temps. Viatgem a l'indret que es troba entre dos dels països més poblats del planeta, la Xina i la Índia, als peus de l'Himàlaia. Descobrim el país més petit del món, Bhutan. La Pilar Tirado és guia de viatges especialitzada en el sud-est asiàtic, impulsora de l'agència de viatges Centrix. Heu organitzat molts viatges a Cambodja i Laos i ara aposteu per obrir mercat a Bhutan. Fa any i mig vas explorar Bhutan durant 3 setmanes. Com descriuries Bhutan? Bhutan és un país, per a mi, únic, en el sentit de que ofereix moltes coses que no pots veure en cap altre lloc. És un país molt petit, el tamany que té Bhutan seria el de Catalunya i les Illes Balears, només té 750.000 habitants, però és un país molt muntanyós. L'Adrià Grau d'Altair Viatges també va quedar impactat de la seva incursió a Bhutan fa 2 anys. Amb quina sensació et vas quedar d'aquell viatge de 18 dies pel que es considera el país més feliç de l'Àsia? Només d'entrar a l'aeroport, la calma que es respira, ningú crida, no hi ha sorolls, no hi ha cotxes que piten. És un canvi total que no t'esperes, perquè no et fas la idea que pugui passar això en un país on tots els del costat viuen realment amb una densitat de població i amb un caos constant, no? Un total de 950 ciutadans de Bhutan van respondre 180 preguntes. El resultat va determinar que els veïns de Bhutan eren majoritàriament feliços, tot i no tenir molts diners. Des d'aleshores, la felicitat interior bruta de Bhutan es mesura cada 2 anys, com ens explica la Pilar Tirado, de l'agència de viatges Centrix. I aquest índex de felicitat, per mesurar-lo, fan un qüestionari que el passen a la gent, i en aquest qüestionari hi ha moltes preguntes, que és de com te trobes arropat per al teu voltant, per a la teva família. Té molt que veure això. Per a mi són dos pilars, i és un, i l'altre seria la natura. Més del 70% d'aquest país està plagat de boscos, no? I el 50% d'aquests
són parcs naturals. Mantenen una normativa que estableix que el 60% de la superfície del país s'ha de mantenir com a boscos, no? I això jo crec que és un altre dels punts característics també dintre d'aquests aspectes de felicitat que ells mesuren. Estem parlant de Bhutan, un dels països més petits del món, on fins al 1980 pràcticament cap turista arribava a aquest país i on la televisió va arribar al 1999. O sigui que han estat com molt aïllats durant moltíssim temps. Sí, no havia conegut mai cap altre país que tingués interès per preservar els seus costums, la seva forma de vestir. Si pogués ser, sí, m'agradaria tornar-hi. Quin és el país més feliç? Com es pot promocionar la felicitat? Podré ser més feliç la setmana vinent? Sospito que obsessionar-se amb aquesta pregunta és quelcom que no ens deu conduir a ser més feliços, precisament. Jo, personalment, afavoreixo les tesis estoiques. És a dir, intento trobar allò de bo que hi ha en el que ja tenim. Però queda clar una cosa, i com a mínim això em fa més feliç avui, i és veure que al sud d'Europa, a Catalunya en particular, tenim millor salut mental, som més feliços, en fruïm més dels petits gustos que ens dona la vida. Potser és una canya a una terrassa, potser és el bon temps, potser és la cultura. Definitivament és la gent. Si estàs trist i et manca l'alegria, corre, fes fora la malaltia.